Benvinguts a tots i totes. Com us comentava al principi, avui parlarem sobre les rúbriques d'avaluació. El títol de la sessió és Rúbriques d'avaluació, consells i implementació a l'aula virtual. I la finalitat principal d'aquest webinari és compartir amb tots vosaltres coneixements i consells respecte a l'ús de les rúbriques com a instrument d'avaluació. Avui, en aquest webinar, m'acompanya el Jordi Pujol, que és el tècnic informàtic del Servei de Recursos Educatius i que fa un temps també va ser docent a la URB i feia servir les rúbriques com a mètode d'avaluació. I, per tant, té certa experiència en això i per això l'hem demanat que ens acompanyés en aquest webinar. I jo també soc la Tania Molero, també tècnica del Servei de Recursos Educatius i també soc docent al Departament de Pedagogia i faig servir les rúbriques per l'avaluació amb els meus estudiants. Per tant, la finalitat, com us comentava, doncs és compartir la nostra experiència, també indicant-vos quins aspectes intervenen dintre del campus virtual, que també és el nostre campus d'expertesa, no? Diguéssim. Llavors, volem que amb aquesta sessió també perdeu la por a fer servir les rúbriques com a eina d'avaluació i que tingueu pues, alguns exemples que us puguin ajudar a poder-ho implementar a les vostres assignatures. Llavors, també volem aprofitar aquesta sessió per ensenyar-vos altres mètodes de qualificació avançada, que en el cas del nostre campus virtual doncs, tenim la rúbrica per un costat, que serà en la que ens centrarem, però després també tenim una altra, que és la guia de qualificació, amb la que farem una petita comparativa perquè vegueu doncs, que depenent de la vostra necessitat podeu fer servir una o l'altra, la que més us convingui. Dit això, és important que tinguem en compte que l'eslògan d'aquesta sessió seria que la rúbrica és senzilla. Si us plau, que no tingueu por a fer-la servir, que realment el que costa és definir el què i el com volem avaluar els nostres estudiants, no? I per tant, esperem que amb aquesta sessió i amb els consells que nosaltres us anem donant tingueu més pistes de com poder elaborar aquestes rúbriques per l'avaluació dintre del campus virtual. Val? A modo de repàs, possiblement, perquè segur que tots sabeu de què va això de les rúbriques, però us diré que la rúbrica d'avaluació és un instrument d'avaluació formativa, complex i objectiu que ens ajuda a avaluar els resultats d'aprenentatge dels nostres estudiants. I diem complex no perquè sigui difícil, no? Que de fet el nostre eslògan diu que és senzilla, sinó perquè té aquest component de reflexió, de que és un instrument complet, pautat, que s'ha treballat prèviament. No? No fer una rúbrica no és d'avui per demà, possiblement necessitarem un temps de reflexió, com veurem en aquest webinar, per poder elaborar-la conscientment i de la millor manera possible, val? Perquè després tot funcioni com hauria de ser. També, de cara a l'estudiant, al fer servir les rúbriques els hi dona moltes pistes, si els hi mostrem, evidentment, aquestes rúbriques abans de fer l'activitat, els hi dona moltes pistes del que necessitaran acomplir per poder obtenir la millor qualificació o, si els hi ocultem, aquest aspecte dels punts, que de vegades només volen saber els punts, d'alguna manera fem que tinguin en compte quins són els criteris reals que avaluarem en aquella activitat, no? I el que esperem de la seva activitat com a o sigui, el criteri màxim, no? El que esperem que compleixi i que amb això doncs, podrà obtenir la màxima puntuació d'aquella activitat. Val? Dit això, us volem mostrar un exemple de com es veuria una rúbrica dintre del campus virtual i així us introduïm una mica els conceptes que farem servir al llarg de tota aquesta sessió. Mireu, una rúbrica té aquest aspecte, un aspecte de quadrícula, que en principi pot tindre les mateixes cel·les per cadascuna de les fileres, val? Però en aquest cas, com podeu veure, doncs l'última té menys cel·les. Això després us ho explicarà també el Jordi amb el cas pràctic. Com podeu veure, la primera columna és la que recull els criteris o indicadors d'avaluació, mentre que la resta de columnes el que recullen són els nivells de compliment d'aquell criteri
i com podem veure, doncs estan ordenats d'una puntuació més baixa a una de més alta. I totes aquestes puntuacions van acompanyades d'una definició que realment ajuda a discernir entre un nivell de compliment i un altre. Val? I això és la part interessant i la part que creiem que és molt positiva dintre de la rúbrica, que dona molta informació de on ens situem en cadascun d'aquests nivells de compliment. Per altra banda, un altre dels conceptes dels que parlarem avui serà dels pesos agregats. I mireu, us poso un exemple ràpid. És possible que tingueu una activitat que sigui tipus informe i que després han de fer una exposició oral i hi hagin certs aspectes d'aquest document, d'aquest informe, que estan relacionats amb el disseny, per exemple. Llavors jo dic que d'aquest disseny, el disseny tindrà un 30% de la nota d'aquesta activitat. Però dintre del disseny hi ha certs aspectes que vull avaluar i els avaluo per separat. Llavors, per exemple, en aquest cas tenim 5 indicadors que parlen sobre el disseny, però tots ells són un 30% d'aquesta puntuació. Per tant, el que jo he de fer és repartir aquests 30 punts entre aquests 5 nivells de compliment, on repartiré, evidentment, la puntuació màxima. Per tant, cadascun d'aquests criteris, la seva puntuació màxima serà de 6 punts. Val? També, potser ara així sembla una mica abstracte, però després, amb l'exemple que us explicarà el Jordi, segur que quedarà superclar. Val? I així és com es veuen les rúbriques, torno a repetir, dintre del campus virtual. Molt bé, un cop que tenim això clar, i abans de passar a veure quines característiques i avantatges ens pot aportar l'ús de les rúbriques dintre de les nostres assignatures, us vull mostrar també l'altre instrument de qualificació avançada que té el campus virtual, que és la guia de qualificació. Com podeu veure, a simple vista, potser els indicadors, els criteris, poden ser els mateixos, no? Podem tindre també uns criteris a avaluar, però després, en comptes de tindre uns nivells de compliment per cadascun d'aquests criteris o indicadors, tenim únicament una puntuació màxima. Per tant, ens podem avaluar un criteri dintre d'un rang, de 0 a 4 en aquest cas. Val? Això, evidentment, implica una sèrie de diferències, tant metodològiques com tècniques, que seran les que veurem a continuació. Molt bé. Pel que fa a les diferències metodològiques entre la rúbrica i la guia de qualificació, podem diferenciar dos rols, no? Quines són les diferències metodològiques pel que fa al rol del docent i quines són les que depenen del rol estudiant. Doncs mira, del rol docent podem dir que la rúbrica és molt més objectiva que la guia de qualificació. Com heu pogut veure en l'exemple que us he mostrat, el fet de que nosaltres tinguem nivells de compliment amb una definició molt clara del que esperem en cadascun d'aquests nivells, fa que sigui un instrument d'avaluació molt i molt objectiu. Mentre que en la guia de qualificació jo puc definir el criteri, puc definir una qualificació, però depenent de qui llegeixi aquesta definició, possiblement puntuarà una cosa o una altra dintre d'aquell rang que us he mostrat, no? Llavors, això és un aspecte que també podria no facilitar la coordinació docent. Mentre que si fem servir una rúbrica en la que tinc clarament definits cadascun d'aquests nivells de compliment, és possible que, si el Jordi i jo compartim assignatura, tinguem clar tots dos què és el que esperem en cadascun d'aquests nivells, perquè la definició ja m'acompanya a poder fer aquesta avaluació. Val? Després, un altre aspecte interessant entre ambdues eines és el tema de la retroacció. Mireu, quan fem servir una rúbrica, com que cadascun d'aquests nivells de compliment té la seva pròpia definició, diguéssim que la retroalimentació ja ve integrada, no? Jo quan selecciono aquella cel·la en la que indico que aquest estudiant ha fet tal, tal, tal i té aquesta puntuació, jo ja li estic dient a l'estudiant on està situat, no? I ell pot veure clarament a la rúbrica què hauria d'haver fet per tindre la màxima puntuació o què és el que ha complit i ha deixat enrere, no? Mentre que, en el cas de la guia de qualificació, això és requerit, no? Sense aquestes definicions per nivell, doncs, evidentment, necessitem explicar a l'estudiant que d'aquell criteri, entre el 0 i el 4, doncs, té un 3, però li he d'explicar el perquè té un 3. D'acord?
Llavors, això també podria influenciar una mica en els tempos. Necessito més temps d'elaboració per fer una rúbrica que per fer una guia. Necessito menys temps, però, durant l'avaluació, quan faig servir una rúbrica, que quan faig servir una guia, no? Per totes aquestes coses que hem dit fins ara. I després, un altre aspecte interessant sobre l'ús de la rúbrica o la guia és el temps de manteniment. Sí que és cert que podríem dir que amb la rúbrica hi ha més temps de manteniment, perquè evidentment s'han de definir molt bé cadascun dels nivells de compliment, les definicions han de ser molt clares, objectives, no? Que no donin peu a males interpretacions, però si seguiu les indicacions i els consells que us donarem en aquest webinar, és possible que aquest cost de manteniment, de sostenibilitat d'aquesta rúbrica, sigui zero o sigui el mínim possible. Val? Per tant, podríem dir que aquests temps de manteniment es podrien equilibrar. Val? I després, de cara a l'estudiant, podem dir que totes dues eines són força transparents, mentre que la rúbrica, evidentment, dona molts més detalls. Per tant, podria tindre un plus de transparència. Després, també, aquesta transparència fa que la rúbrica sigui un bon instrument d'autoavaluació per l'estudiant, una mica pensant en aquesta reflexió que pot fer l'estudiant respecte a com se li avaluarà en aquella tasca, mentre que la guia de qualificació em serveix una mica per fer un checklist, per veure si estic seguint tots els criteris d'avaluació que després farà servir el docent per avaluar-me. Val? I relacionat amb aquest fet anterior, també puc saber amb la rúbrica què és el que he de fer per obtenir la qualificació màxima, mentre que amb la guia de qualificació únicament tinc l'indicador, la descripció i, com a molt, aquest rang de puntuació, no? Però no puc saber exactament què és el que necessito acomplir per aconseguir aquests 4 punts de nota màxima. Val? Això respecte a les diferències metodològiques. Ara també m'agradaria passar per sobre de les diferències tècniques, perquè, bueno, així a simple vista podeu veure que gairebé no hi ha moltes diferències tècniques. Dintre del campus virtual la configuració de totes dues és molt, molt similar, simplement que, com heu vist anteriorment, amb la rúbrica tindrem més detalls a tindre en compte, mentre que en la guia hi haurà aspectes doncs, molt més simples. Val? Llavors, pel que fa als aspectes que relacionen amb el docent, podríem dir que, evidentment, totes dues necessiten una definició prèvia dels criteris. No podem anar a cegues amb la rúbrica i la guia. S'han de preparar aquests criteris abans de fer aquesta activitat. Totes dues ens permeten oferir una retroalimentació per cadascun dels criteris d'avaluació. En la rúbrica, fins i tot, a banda de seleccionar la casella que representa el nivell de compliment d'aquell criteri, tenim també l'opció de poder afegir un petit comentari de text per cadascun dels criteris. A la guia de qualificació és necessari fer-ho, no? Com us comentava anteriorment. Després també un aspecte de format és que a totes dues podem posar decimals i que hauríem de fer servir el punt per delimitar. Val? I pel que fa a l'estudiant, tenim una sèrie d'aspectes configurables que ens permeten mostrar més o menys informació respecte a aquests instruments d'avaluació als estudiants. Entre ells, doncs, els hi podem mostrar tot l'instrument, però treure-li els punts, i en el cas de la rúbrica, doncs, podem mostrar tots els nivells i totes les puntuacions o ocultar també aquests punts per nivell. Val? Per tant, són aquests aspectes que podem configurar i que després amb el Jordi també podreu veure en l'exemple. Val? Molt bé, doncs, un cop que tenim clares les diferències metodològiques, ara ens centrarem molt més en la rúbrica i us volem explicar un possible procés per elaborar una rúbrica d'avaluació. Nosaltres ens hem basat en... Perdoneu. Ens hem basat en una publicació de Merler en el que explica aquest procés, però nosaltres hem fet algunes modificacions. D'acord? Així, a simple vista, podríem dir que aquest procés tindria unes 3 fases, una primera fase de reflexió, una segona de disseny i una tercera d'implementació posada en marxa. Val? Però dintre d'aquestes fases tenim
set moments que anirem veient de mica en mica. El primer de tots, i relacionat amb la reflexió, seria el fet de que ens hem de plantar, no? Hem de parar per pensar quina és l'evidència d'aprenentatge que demanarem als estudiants, no? I a partir d'aquí, tenir clar què li demanaré, quina és la descripció d'aquesta activitat, no? Amb quina activitat assoliran l'objectiu que jo m'he plantejat. Per exemple, si l'objectiu és que l'estudiant sigui capaç de diferenciar entre una metodologia d'investigació i una altra, jo li puc presentar una activitat tipus cas en la que hagi de justificar quina és la metodologia més adient i l'evidència d'aprenentatge que a mi em lliurarà serà un informe. Perfecte, doncs ja tenim clara quina serà la nostra evidència d'aprenentatge i la que haurem d'avaluar. Un cop tenim això, és el moment de dissenyar aquesta rúbrica. I per fer-ho és important que primer pensem en els criteris d'avaluació, evidentment. Primer, doncs, caldrà descriure els indicadors o criteris d'avaluació i el seu nivell de compliment òptim, el màxim, d'acord? Si ens posem mirant a la rúbrica, no seria cadascun dels extrems de la filera, no? L'indicador i el nivell de compliment màxim. Allò que l'estudiant ha de fer per a complir aquell criteri al 100%. Val? Llavors, pues, si seguim amb l'exemple anterior de l'informe, podríem dir que un dels indicadors és la justificació. I el seu nivell de compliment òptim podria ser que justifica amb claredat i detalls precisos les raons per les quals la metodologia X és la més adequada per resoldre el cas pràctic proposat. Perfecte, ja el tenim. Això amb tots els criteris. I un cop tenim això, és el moment de pensar en els criteris intermitjos i més baixos, val? Que seria el punt 3. Definirem la resta de nivells de compliment tenint en compte la graduació dels indicadors criteris que estarem avaluant. Val? No es tracta de posar molts nivells ni molts indicadors, sinó que es tracta de posar allò que necessitem per avaluar. És possible que en alguns criteris o indicadors tinguem únicament dos nivells de compliment, en altres tres, en altres cinc. Dependrà una mica de quin sigui el criteri d'avaluació. No tingueu por a tenir aquesta varietat en la vostra rúbrica. Val? Al final penseu que és un instrument que us ha de servir per fer una avaluació àgil i objectiva. Val? La recomanació normalment és que sigui d'entre 3 a 5 nivells per tindre aquests valors intermitjos que ens ajudin a discernir. Però, com us comentava, hi ha criteris, com veureu en el cas de que us explicarà el Jordi, doncs que és possible que sigui un criteri dicotòmic, o sí o no, no? I per tant, doncs només siguin 2 nivells. Perfecte. I ara el quart punt seria que hem d'intentar, que en el moment en el que estem redactant tots aquests nivells de compliment i aquests criteris d'avaluació siguin indicadors observables i per tant, també objectius. No? D'alguna manera, hem de procurar que el nostre redactat no doni peu a males interpretacions i que si nosaltres compartim la nostra rúbrica amb un altre docent, pugui saber clarament què estic demanant en cadascun d'aquests nivells de compliment. Una de les coses també que és interessant tindre en compte en tot aquest procés de disseny de la rúbrica és que en el moment en el que estem definint les definicions d'aquests nivells de compliment fem servir aspectes genèrics, no molt específics de l'activitat en concret, perquè això ens permetrà també que la rúbrica sigui sostenible i, per tant, reduir el temps de manteniment de la mateixa. No? Si nosaltres fem servir criteris més genèrics, doncs després, amb el comentari que podem afegir al final de cada criteri, podem acabar de donar una retroacció més qualitativa a l'estudiant si s'escau. D'acord? És una de les recomanacions. Molt bé, llavors, un cop hem passat la primera fase de reflexió i la part de disseny, aniríem a la part d'aplicació, implementació, ús d'aquesta rúbrica, no? I l'ús d'aquesta rúbrica la podem definir en dos moments. Abans de fer-la servir realment amb els estudiants i després, no? Un cop, a toro pasado,
un cop ja l'hem implementat a la nostra aula. I per què és important això? Doncs evidentment és important perquè la revisió prèvia ens ajudarà a identificar aspectes que no estaven del tot clars, no? Llavors, una de les recomanacions que us fem és que abans de fer servir la rúbrica, la testegeu, la piloteu, val? I com ho podem fer això? Doncs imagineu-se que porteu un parell d'anys fent la mateixa assignatura, el mateix tipus d'activitats, i enguany us decidiu a fer servir una rúbrica perquè ha augmentat molt la matrícula, teniu molts estudiants, imagineu-se. Llavors, feu la feina de reflexionar i de dissenyar una rúbrica i quan teniu aquesta ja definida, la piloteu amb una activitat del curs anterior. Agafeu aquella activitat i intenteu passar la rúbrica per avaluar aquella tasca. Val? Amb això podreu detectar, doncs, si, per exemple, marcant tots els nivells intermitjos de la rúbrica, jo volia que em sortís un aprovat i per la graduació dels punts que jo he posat de cada nivell de compliment, doncs, ostres, me surt un 4 o un 3 o me surt un 7, no? I jo vull que surti un aprovat. Doncs això us ajudarà una mica a revisar que tot funciona com vosaltres espereu i acabar d'ajustar alguns aspectes, com els punts o com alguna definició que no queda molt concreta o que necessiteu afegir un criteri, el que necessiteu, no? Llavors, creiem que aquest pas és molt i molt útil. Després vindria el pas de l'aplicació, ho mostrem als estudiants, poden veure abans de fer la tramesa quins són els criteris d'avaluació, ells poden fer la seva autoavaluació i després, un cop m'han fet el lliurament de l'activitat, jo els avaluo amb aquesta rúbrica. Per tant, després tindrem la revisió de la rúbrica després d'usar-la, després d'haver-la fet servir. I el que hem de fer aquí és valorar, evidentment, el que ha passat. A moda d'anecdòtic, no? Jo algunes vegades el que faig és que un cop ja l'he fet servir, quan l'estic fent servir, de fet, en el moment en què l'estic fent servir, si trobo alguna cosa que ja no em suscita dubte o algun aspecte que podria millorar-ho, m'ho apunto per després tindre aquestes anotacions per fer aquesta reflexió del que ha passat. Val? Llavors, quines coses poden passar a toro pasado, quan ja hem avaluat amb aquesta rúbrica i ens adonem que hi ha alguns aspectes que podem millorar? Doncs cap problema. Potser ens adonem que necessitem afegir nous criteris o indicadors o que cal millorar la graduació entre els diversos nivells de compliment, no? Me surten unes notes molt elevades o molt baixes, anem a revisar això. O potser ens adonem que hi ha alguns aspectes dintre de la rúbrica que necessiten tindre més pes que unes altres. Llavors, també és un bon moment per fer aquesta tasca de reflexió i manteniment i de cara al següent curs ja tinguem aquestes coses fetes, no? Per tant, el temps de manteniment, novament, es disminueix. Sí? Molt bé. Aquest seria el procés que nosaltres creiem que us podria ajudar, però evidentment cadascú s'ha de sentir lliure, no? de fer servir el procés que més li convingui. Ara, perquè tingueu un exemple clar de com es podria aplicar aquest procés, el Jordi ens farà la part pràctica i us anirà explicant fil per randa que com es van aplicant tots aquests passos en el procés d'elaboració d'una rúbrica. Així que deixo de compartir. I el Jordi. Hola. Bon dia. Bon dia. Em sentiu bé? Sí, perfectament. Doncs, bones. Seguim amb el webinari. Aquesta seria la segona part. Aleshores, el cas pràctic que us comento està basat amb una activitat que s'ha lliurat als meus estudiants. I en aquest cas, el que pretenia era que fessin una anàlisi teòric d'un enunciat. D'acord? Aleshores, aquí el que us presento és aquesta rúbrica, val? Que hauríem treballat. I el que veieu en pantalla és el que realment costa. Arribar a aquest punt amb aquesta rúbrica és el que realment pren temps, val? Per tots els motius que ens ha compartit Tània. D'acord?
anem fil pel randa. Imagineu doncs, que volem donar el 100% de la nota, val? 100 punts, en aquesta activitat. D'acord? Dintre d'aquest pes, aquests suposats 100 punts, el que volem és que una quarta part sigui per la qualitat de l'informe, nombre de ortografia, o sigui, a nivell d'errors ortogràfics, si en té, si no en té, a nivell visual. I després, a tres quartes parts, 75 punts, doncs per la qualitat d'aquesta anàlisi, com de bé han realitzat aquesta anàlisi. Aquest enunciat parlava d'agents intel·ligents amb una assignatura d'informàtica, d'acord? Aleshores, què ens podem trobar? Per exemple, doncs aquí el que vam aplicar serien doncs tots aquests criteris, val? Tots aquests 2-4 per la qualitat de l'informe i per la qualitat de l'anàlisi, doncs aquests altres 4. D'acord? Veieu que tot i tindre la mateixa quantitat de criteris, el pes al final és diferent. Aleshores, aquí el que us presento a continuació és quin és aquest criteri objectiu que ens comentava Tània per avaluar aquest criteri. D'acord? Aquí, per exemple, doncs, quants errors hi ha d'ortografia gramàtica presenta aquest document. I aquí us presento el rang dels errors. Doncs el menys pes, o sigui, tindrien aquí 0 punts si haguéssim més de 25 errors i aniríem pujant nota fins a la màxima si tinguessin menys de 5 errors, d'acord? I tindre aquesta màxima nota suposarien 6 punts, val? Comentar-vos que per la legibilitat d'aquesta pantalla no hem incorporat els punts per cada nivell, d'acord? Això seria el criteri que introduiríem a la rúbrica i aquests serien els nivells el compliment que afegiríem a continuació, d'acord? La idea és arribar en aquest resultat tenint quina qualitat volem avaluar, quins són els criteris, quins són els nivells de compliment i quins són els pesos per cada nivell de compliment, d'acord? Per resumir, aquí el que hem fet és introduir doncs els pesos màxims i aleshores doncs aquí aniríem reduint puntuació de 0 fins al 6 en aquest cas, d'acord? Per altra banda, a nivell de l'anàlisi, aquí, per exemple, ens podem trobar que els criteris tenen diferent pes. Per què hem decidit aquests pesos? Doncs precisament per la nostra experiència que ja veníem fent avaluant aquesta pràctica. Doncs veiem que el que més importava doncs eren aquests dos aspectes, aquests dos criteris. Doncs aquí és on donàvem el màxim pes. D'acord? En quant a objectivitat, en quant a quina qualitat avaluar, doncs per exemple, doncs les propietats dels agents intel·ligents, doncs aquí avaluàvem el número promig de les propietats que estaven ben analitzats per tots els agents, val? Aleshores, doncs, si no arribaven a quatre propietats ben avaluades, doncs no rebien cap punt i si les havien avaluat totes correctament, rebien la màxima puntuació. D'acord? En definitiva, tot això el que ve a recollir és la nostra experiència com a docents quan corregim, no? Quan avaluem els treballs dels nostres estudiants. Aleshores, és arribar a un compromís i veure quina és aquesta qualitat que volem avaluar i aquests rangs o aquests nivells d'acompliment que volem implementar. Veieu que aquí, per exemple, doncs, es va decidir per anar iterant un a un per tots els agents analitzats i aquí, en canvi, el que anem és per rang, d'acord, de número de propietats ben avaluades,
D'acord? Aleshores, com deia, recapitulant, això és el que més costa. Ara ja és la qüestió tècnica i fàcil. Val? Mireu, imagineu que venim usant aquesta activitat fins ara i la venim avaluant doncs, amb qualificació senzilla. No? Volem passar a usar aquesta activitat a usar rúbrica. Com podem fer-ho? Per dos camins. Bé, edita paràmetres i anem i canviem el mètode de qualificació, o bé, el que trobo molt, molt fluid és anar a qualificació avançada. I aquí veiem que tenim tres opcions. La guia de qualificació que ens explicava Tània, si volguéssim usar guia, triaríem aquesta opció, o bé rúbrica, que és el nostre cas. D'acord? Simplement clicant aquí no ens cal fer res més que ja ens porta a definir la nostra rúbrica. D'acord? Arribats a aquest punt, si és el primer cop que uso rúbriques, jo no trobaré cap formulari preexistent. Aleshores, començo de zero i ja està. Que ja porto unes quantes assignatures usant rúbriques. Puc venir aquí i puc cercar per rúbriques ja existents. D'acord? Si no marco aquesta opció, el que provoca és cercar per rúbriques compartides a nivell de sistema. Ja us informo que no n'hi ha cap. D'acord? Aleshores, l'única opció que podem fer és cercar per un terme en concret. D'acord? Per exemple, doncs, assignatura 1, perquè sabem que la vam etiquetar d'aquesta manera, o simplement no introduir res i premer cerca. Això el que farà serà mostrar-nos totes les rúbriques que tenim creades amb el nostre usuari. D'acord? Si veiem que ens encaixa alguna, podem veure que s'aproxima prou bé, simplement clicaríem aquí i ja l'estaríem usant. D'acord? Ja la tindríem com a base per definir la nostra rúbrica. D'acord? No farem això, sinó que el que farem serà veure com es crea una rúbrica des de zero. Per fer-ho, simplement cliquem aquí i aquí ja ens porta a emplenar aquesta rúbrica. D'acord? Aleshores, introduïm el nom, rúbrica per... anàlisi teòric, agents intel·ligents. Afegiríem una descripció, si volem. I aquí ja ens apareix el primer criteri a emplenar. D'acord? Com l'emplenem? Doncs, em permet un moment, dividiré pantalla. Ups, està fallant ara. Aleshores, començaríem per aquest primer i simplement editar-la és molt senzill. Simplement fent clic ja se'ns apareix l'editor. Copiem el contingut i llestos. Anem a introduir el primer criteri, el primer nivell d'acompliment. Veiem que són més de 25 errors. Val? Podem introduir això o bé una cosa més explícita. Per exemple, nombre d'errors en ortografia i gramàtica. Aleshores, aquí podríem dir, doncs, més de 25. Doncs seria més o igual de 25. El següent nivell serien més de 15. El següent nivell serien més de 5. I veieu, aquí ens falta un nivell. Doncs aquí afegiríem l'últim nivell i diríem que menys de 5 errors. Amb això tindríem ja el primer criteri introduït amb tots els seus nivells. Però, si us adoneu, tenim que aquí els pesos són 6 punts. Val? Aquí ja haurem arribat a definir quins pesos tenim per cada nivell i aquí simplement el que vam decidir és ponderar-los d'aquesta manera. D'acord? A mesura que tenies menys errors, proporcionalment tenies més nota. D'acord? I aquí aniríem a afegir el següent criteri. D'acord?
Com que aquesta tasca ja és més, al començament és més mecànica, el que hem fet és ja tenir aquesta rúbrica preparada. Us la presentarem aquí, d'acord? Faig pantalla completa. Aleshores, com anem a veure aquesta rúbrica ja completada? Venim a definir rúbrica i aquí és on la tindríem ja amb tots els criteris i amb tots els nivells. D'acord? Veieu que molts tenen quatre nivells, alguns en tenen més, alguns en tenen menys. Això és perquè nosaltres ho vam definir, ho vam decidir d'aquesta manera. D'acord? També, com expressar aquests criteris? Veieu que hi ha, de vegades, doncs, el que fèiem era fer una pregunta i el nivell de compliment dona la resposta. I de vegades el criteri el que ve a dir és el començament de la frase i aleshores el nivell el que fa és acabar aquesta frase. D'acord? D'acord? Fins aquí hauríem introduït tots els criteris i ara aquí tenim, per completar, abans de desar-la, tenim una sèrie d'opcions. Aquí tenim puntuacions creixents i decreixents. Què vol dir aquesta opció? Que automàticament, si us adoneu, no hi ha la possibilitat de moure cel·les, els nivells, d'esquerra a dreta. D'acord? Simplement jo puc afegir o treure. Vale? Amb la creueta drag i aquí afegim. Això el que fa és que jo automàticament, quan afegeixo un nivell i a la que guardo, els nivells s'ordenen automàticament per aquest criteri. D'acord? Aleshores, per molt que jo aquí m'hagués equivocat i en aquest criteri hagués posat primer el de 0 punts, després el de 8 punts, 2 i 5, en guardar es visualitzaria correctament com estem veient ara. D'acord? Per tant, si ens equivoquem a l'hora d'introduir-ho, no passa res, s'ordenen per punts. Què volem fer-ho al revés? Doncs decreixents. Personalment, doncs m'agrada més com ve per defecte que són creixents. Aquesta sèrie de checkbox, aquesta presentació és tal com ve per defecte, que en resum el que veia dir és es mostra la rúbrica abans de fer la tramesa, el docent la veu durant la tramesa, veu els nivells de compliment i també quins punts, i el que ve a dir també és que una vegada està qualificat l'estudiant i pot veure aquesta qualificació, també veu la rúbrica amb les opcions triades, d'acord? Per tant, no només veuria la nota numèrica, sinó quines opcions, o sigui, què ha fet bé i què no ha fet bé, d'acord? Segons el criteri del docent. Aquesta opció potser seria la més, que no ve per defecte activada, i potser dona una mica de confusió amb la denominació i amb l'ajuda fins i tot. Imagineu que aquesta rúbrica va de 0 punts a 100 punts. Imagineu que en lloc de fer nota mínima, punts mínims, 1, 0 són 1. Vale? Imagineu un cas que tinguéssim nota mínima amb tots els punts del nivell inferior d'acompliment, tot uns. Vale? Per exemple, doncs, tinguéssim una rúbrica que anés entre 5 i 25. Val? Doncs, aquests 20 punts de diferència seria el que Moodle prorratejaria amb la nota de l'activitat. Si la nota de l'activitat la tenim de 0 a 10, aquests 20 punts se prioritzaran entre 0 i 10. Val? Una regla de 3. Amb aquesta opció el que ve a dir és no usis els 5 punts de la nota mínima, usa el 0 com a nota mínima. Per tant, el que farà serà prioritzar 25 punts entre els 10, entre el rang del 0 a 9, del 0 a 10 de l'activitat. Sí? Qüestions a comentar. Una cosa que vaig fer jo, perquè totalment alineat amb el comentari que ens ha fet la Tania abans, és que els estudiants
no mostrava els punts. Val? Diria que era aquesta opció. Diria que era aquesta opció, que el que fa que és, doncs, l'estudiant sap què ha de fer per fer-ho el màxim de bé i els diferents nivells, però no sap els punts, val? Amb què s'han ponderat. Aleshores, evitem que juguin amb la matemàtica per... I el que forcem és, el que intentem promoure, és que treballin doncs, per aconseguir la màxima nota. Una altra cosa a comentar és que, si us fixeu, una errada que vaig tindre jo al principi d'usar-ho, ara aquí el que veieu són termes com ara agents intel·ligents. Però aquests agents intel·ligents, al llarg dels anys, doncs, tenien nom. Un any doncs, potser es parlaven d'agents rurals i excursionistes, un altre any es parlava d'ambulàncies i camions de les escombraries. Aleshores, el primer any doncs, vaig cometre l'errada d'usar termes concrets doncs, de l'enunciat de la pràctica, a la que la vaig importar l'any següent, doncs, vaig haver de redefinir doncs a tota la rúbrica perquè era massa concreta. Per tant, el consell que us donava la tenia abans d'usar termes genèrics vindria en aquest sentit, d'acord? Aquí també el que permet és aportar retroalimentació. A veure si ho veig aquí. Permet a l'avaluador afegir observacions en format text al final de cada criteri. Això el que faria seria, mentre estem avaluant, ens mostra aquí una casella de text a la dreta de tot, de cada, per cada indicador, on hi podem, si fa falta, fer el comentari que creguéssim oportú per concretar doncs, què és el que ha fet bé, si és que ho ha fet, per exemple, doncs, excel·lent, doncs, fins i tot doncs, volem potenciar-ho aquí o indicar doncs, quin és dels agents el que no ha analitzat correctament. D'acord? Fins aquí faríem la rúbrica i desharíem. Val? Arribats aquí, fixeu-vos molt bé amb aquesta caixa blava. D'acord? Perquè fa el resum del mínim número de punts i el número màxim de punts. Sovint, a mi, aquests 100 punts no em sumava 100, sinó que em sumava 99 i em sumava 100. Bueno, quan fetges els números, doncs, és fàcil que t'equivoquis. Això ens ajuda molt a verificar que no hem comès cap error humà mentre introduïm aquests punts màxims. D'acord? Un altre consell. Per què 100 punts i no 10 punts o 20? Hi ha un motiu, que és que, primer, de cara a tot usuari que veurà aquesta rúbrica, és fàcil fer saber quina nota rebrà, perquè si són 20 punts sobre 100, doncs això serà doncs, el 20% de la nota de l'activitat. Per tant, si és en base de 0 a 10, doncs, rebré un 2. Val? Per altra, si hem de jugar amb doncs, aquests pesos agregats entre 25-75% amb diferents criteris, ens ajuda a que els conflictes i el joc amb els punts sigui el més senzill possible. Amb això aconseguim sostenibilitat. D'acord? Això no ho feia al començament, i el que passava és que quan volia jugar, quan, per exemple, doncs, amb aquesta última fase que ens parlava la Tània de revisió després d'haver aplicat la rúbrica, doncs potser volia donar més pes a un criteri que a un altre i em desquadraven els percentatges. Aleshores, havia d'estar sempre fent regla de 3 amb la calculadora al costat. D'acord? I aquesta és la rúbrica que veu el docent, val? I que ja està llesta per usar.
Sí? Aleshores, anem a l'activitat i anem a veure doncs, un estudiant com la veu. Val? Aquí tenim l'estudiant que entraria a l'activitat que hem definit i el que veu és, abans de fer la tramesa, veu la rúbrica amb la descripció. Aquesta descripció també la podem ocultar. Per brevetat amb el criteri, el que acostumava a fer doncs, és tindre aquest resum dels pesos fora de del que és l'indicador, d'acord? Perquè veureu que l'ús és una mica limitat en espai, d'acord? Aleshores, això és una informació general i aquí veiem com apareix la rúbrica, d'acord? I que no ha fet la tramesa encara. Anem a fer la tramesa i així completarem el cicle que ens comentava la Tània en la seva última part de la presentació. D'acord? Hem fet la tramesa. Aquesta és una configuració que a mi personalment m'agrada com a docent, que és que l'estudiant hagi de confirmar aquesta tramesa. Això el que permet és que pugi una primera versió, la pugui comprovar, descarregar, etc. I només quan estigui segur, doncs, confirmar aquesta tramesa. Fet aquest incís, ara ja està tramesa ja està tramesa, per tant, ara ja no la podria modificar. I anem a veure com ho veuria el docent. Veiem que està feta la tramesa i aniríem a qualificar-la. D'acord? Aquí veuríem el treball i veieu, tenim aquí la secció de la qualificació habitual i, a més, amb la descripció i la rúbrica. Veieu que és una mica just veure-ho, d'acord? Podem anar jugant amb aquestes opcions d'aquí baix. I una vegada analitzat l'informe, o mentre anem revisant l'informe, el que podem anar fent és ampliar per tindre en aquest pop-up doncs, tota la rúbrica. D'acord? Imaginem doncs, que ja hem revisat tot el document, tot l'anàlisi i estem en disposició de fer aquesta qualificació. Aquest moment és màgic perquè fent clic, se'm queda en verd i confirma el que comentava Tània. D'acord? En un sol clic estic donant una puntuació numèrica, una qualificació numèrica i qualitativa. Vale? Estic dient que ho ha fet molt bé perquè no té errors. Val? I així amb la resta de criteris. D'acord? Imaginem que ho ha fet tot bé. I si volguéssim, això ho trobo molt necessari, sobretot quan parles de termes genèrics, doncs aquí pot anar molt bé per anar fent comentaris, doncs certs agents doncs, no els has avaluat correctament. D'acord? Això ja estaria, faríem d'ESA, no ens preocupem perquè aquesta qualificació es guarda, val? I la podem veure aquí. Està correctament avaluada. Si veiem que ens hem deixat i ens hem confós i no hem valorat bé un cert criteri, sempre podem canviar d'opinió, d'acord? I, com veieu, sempre ens marcarà amb un roget l'opció que ja havia definida anteriorment. Això ens ajuda a saber en quina posició estàvem, l'última vegada que havíem guardat i la nova, d'acord? Sí? Doncs aquesta és la qualificació. Si em permeteu, torno a introduir l'estudiant. Ja veu que està qualificada. Val? Veu quina és la seva retroacció i torna a tenir la rúbrica i ara sí se li mostren les opcions que el docent li ha marcat. D'acord? Sí. Aleshores, torno. Aquí doncs veu que està
que té la màxima nota. I aleshores, això seria el moment d'aplicar-la, d'acord? Ara imaginem que hem canviat d'any, ara estem a 21-22, anem al 22-23 i el que fem és importar l'aula, no? En importar l'aula, ara per fer el símil, el que faré serà duplicar-la, val? I aquesta seria la nostra activitat importada, d'acord? Com veureu, jo ja tinc aquesta rúbrica i és la mateixa que l'any passat. Si jo modifico aquesta rúbrica, modificaré la de l'any passat? No. La resposta és no. Cada rúbrica va associada a l'activitat en la que s'està usant, d'acord? Per tant, jo aquí imagineu doncs, que doncs aquí hem considerat que per número d'errors doncs ens falta un altre nivell, d'acord? Perquè ho hem trobat una mica injust. Doncs aleshores imagineu que indiquem doncs, que si han fet més de 10 errors, val? Doncs el que donarem seran 2 punts. Val? Veieu que ara aquí està, diguéssim, amb els punts desordenats, d'acord? No us preocupeu, perquè ara el que farem en desar el que provoca és que s'ordenin segons aquests punts i es veuen correctament, vale? Amb el criteri que hem definit. Crec que no em deixo res més. Aquí el voldria completar en que, com veieu, aquí hi ha 8 criteris amb uns quants nivells d'acompliment. Això pot ser un cas, doncs, tipo, val? Prou complet, però penseu que la rúbrica pot ser una cosa molt més senzilla, d'acord? Aquí, per exemple, tinc les rúbriques de l'aula original, sense tocar, i el que m'agradaria és ensenyar-vos que aquí la rúbrica, en aquest cas concret, doncs és bastant, en tres casos, és dicotòmica, sí o no, i en l'últim criteri sí que hi ha una mica més de gradient. Hi ha fins a 4 nivells de compressió. En aquest cas, aquesta activitat, el que pretén a l'estudiant, cal entendre per què aquesta rúbrica és així de senzilla, perquè l'estudiant en aquesta activitat, quan feia aquesta tramesa, enviava codi funcionant, tenint en compte que partia d'un codi que no era seu, que el donàvem nosaltres com a docents, val? I havia de fer un mínim de coses, d'acord? Era sobretot per potenciar que no se quedessin, que no deixessin per últim moment, d'acord? Perquè tant anàlisis teòrics com implementacions havien d'anar en paral·lel. Doncs vam definir aquesta rúbrica, molt senzilla, que el que pretenia era això, era doncs, premiar els que no ho deixaven per últim moment i que anaven seguint l'assignatura, el ritme que anàvem suggerint. D'acord? Diria que ja està. No sé si hi ha alguna qüestió. Sí, ara et volia passar una pregunteta que ens han passat pel xat. Val. Diu la pregunta, hi ha algun repositori de rúbriques? El repositori és això que us comentava. El repositori és aquí. No. Qualificació avançada. Sí, perdó. M'estic equivocant ara. Ai, aquí. Sí. És el mateix mecanisme, tant per rúbrica com per guia de qualificació. Venim aquí i no és ben bé un repositori general del Moodle de rúbriques existents o guies de qualificació existent. Només podem reusar
aquelles rúbriques que haguéssim definit nosaltres. D'acord? No, no es poden compartir a no ser que varis docents doncs comparteixin a la virtual. D'acord? Clar, per tant, si volem fer una mica un símil amb el repositori de preguntes, no? Amb el banc de preguntes d'un qüestionari, pues, de rúbriques no hi ha res semblant, no. Sinó que simplement tu pots recuperar aquelles rúbriques o guies que hagis fet servir en altres activitats i fer-les servir com a plantilla o fer-les servir directament en aquesta activitat. Correcte. Per tant, no, vull dir, no es poden eliminar tampoc, no? No pots tindre tota llista de dir elimino aquesta i elimino aquesta altra, sinó que queda registre, queda guardat totes les rúbriques i guies de qualificació que has fet servir al llarg del temps. Correcte. Molt bé. També ens diu el Tarek pel xat, o sigui que si ja hem creat una rúbrica, si en creem una de nova, podem partir d'una que hem creat prèviament? Sí, clar. Sí. Aquesta, justament venim d'aquí. Exacte. Aquí podem, tant per guia com per rúbrica, podem començar una de zero o començar a partir d'una ja existent i ajustar-la si és que ens cal. Exactament. Exacte. Llavors, quan fem la importació d'un curs a un altre, com que arrastrem aquesta activitat amb aquesta rúbrica o guia definida, doncs també la importem en aquest nou espai. Uh-huh. Genial. Perfecte. No sé si algú més vol fer alguna pregunta. Algun dels assistents ja ens ha dit que tenia classe, que havia de marxar. Bueno, en qualsevol cas, moltíssimes gràcies a tots per la vostra assistència. Esperem que hagi estat un webinari profitós per tots i esperem haver acomplit, no, Jordi, el nostre objectiu de mostrar-vos doncs, aquest eslògan que dèiem al principi, que la rúbrica és senzilla, que simplement cal tindre en compte el què i el com volem avaluar i que un cop tenim això, passar-ho al campus virtual és fàcil. Mira, tenim una última pregunta de l'Andreu. Què passa amb la rúbrica quan dupliquem una activitat? Crec que és el que just has mostrat, Jordi. Sí, justament he fet un duplicat de d'una activitat i el que succeeix és que aquesta rúbrica es fa una còpia. Val? No és mai una referència a la mateixa rúbrica, sinó que es fa una còpia, sigui dintre de la mateixa aula virtual o quan importem entre aules d'un any de l'anterior. Perfecte. Molt bé. Doncs moltes gràcies a tots i ens veiem aviat. Moltes gràcies a tots.